Els veiem a la televisió, els tenim a la família, i si no, surti al carrer i no tardarà en veure un home calb. Puede ser muy digno una calva. Los calvos siempre me han gustado mucho. Personalmente me gusta un hombre calvo. Homes i dones tenim els mateixos cabells, uns 100.000, però quan les calves són elles... La pérdida de la autoestima, cuando una mujer empieza a notar que le clarea el cabello, que empieza a perderlo, es mucho más notable que en el hombre. No me gustaría quedarme calva. No me desequilibra en nada. A mí sí. No me gustaría quedarme calva. El 20% de les dones desenvolupen alopècia. Els arriba sobretot amb la menopausa perquè disminueixen les hormones femenines, els estrògens. És el cas de la Margarita. Había perdido mucho pelo en la parte delantera y tenía mucho complejo. Yo pensaba que cuando estaba hablando con alguien todo el mundo me miraba el pelo. Hi ha perruques, barrets, medicaments... El més efectiu, el trasplantament de pèl. La calvície en la dona arriba més aviat. Si la luz trasluce un poco a través del pelo, la mujer empieza a ver que falta pelo. Y a eso le podríamos llamar calvicie. Claro que le podríamos llamar calvicie. Lo que pasa es que no es la calvicie conceptuada como en el hombre. I diuen els experts que cada cop afectarà a més dones joves. La raó principal, les dietes extremes d'aprimament, que redueixen els nutrients.